Doncs en el meu cas, la meva relació amb la festa de Sant Roc ve de l'any en què vaig fer els 18 anys, perquè probablement, com sabreu, en el passat s'havia d'esperar tenir els 18 per poder participar, en el nostre cas, en els anys finals dels 90, com a captadores, no? Aleshores, hauria ser l'any 97, diria, i en aquell moment les colles eren molt més petites, evidentment, doncs, del que són ara, només hi havia 4 colles per tot Arenys, i aleshores érem 2 noies en cada colla, per tant hi havia una certa rivalitat, o t'havies d'esperar, no? Perquè, clar, havia de ser el teu torn, i aleshores també era com divertit el fet de poder intentar estar a triar al barri, no? Perquè, bueno, s'intentava canviar cada any, però també era molt xulo. Aleshores érem menys gent i es feia molta pinya, no? Que no sé fins a quin punt a l'haver-se després amb els anys engrandir moltíssim, doncs potser és diferent la relació probablement que s'estableix amb la gent, perquè també val a dir que els anys 90 van ser uns anys doncs, on hi havia molta relació amb altres entitats del poble, participar en altres tradicions o en altres esdeveniments, i aleshores vulguis que no ens coneixíem molt, no? I aleshores potser, també és cert, en aquell moment potser dona una sensació de que eren quelcom més tancat del que ha sigut ara, i per tant aquest també ha sigut un dels canvis xulos, no? D'haver obert molt més a tothom, perquè justament una de les reclamacions que hi havia hagut era el fet doncs, de que es pogués potser començar una mica més d'hora, però fins i tot també gent que no eren d'Arenys, que vivien fora, però que venien sovint doncs, el que fos el cap de setmana o els estius, que poguessin participar, no? I això es va aconseguir doncs, una mica amb aquesta transició posterior. El que és cert també és que en aquelles èpoques, imagino, doncs 80s, 90s, al final el paper de les noies en aquestes colles anàvem de captadores, no? Però, si més no, jo crec que recordar que al final, les vegades que hi vaig participar, acabaven sent els massipets, els que recaptaven els diners dintre de les barretines. Per tant, nosaltres anàvem molt d'acompanyants, no? I no teníem un rol preponderant en aquestes colles de massips i captadores. Aleshores, recordo concretament, com que jo vaig estudiar Ciències Polítiques, haver anat al Departament de Cultura doncs, per fer algun treball o així, en aquell moment hi havia el Vicenç Villatoro, i recordo explicar-li justament en línia amb el que estava passant al País Basc, en què les dones ja havien demanat de poder sortir en certes desfilades que es feien, crec que va ser doncs, tipus l'any 98 que es va atorgar aquest dret a poder sortir a les desfilades a Irún, doncs que li havia explicat, no? Escolti, nosaltres les dones, Arenys, concretament en aquesta tradició tan peculiar que tenim, també volem poder ser massipes i sobretot portar l'almorratxa, que jo crec que en aquell moment, més enllà de la vestimenta, que també, val a dir que eren incomodíssimes les faldilles negres que no es deixaven ni caminar, no? Però volíem tenir l'altre rol, no? I poder ser massipes doncs, de ple dret. Crec que va ser, aleshores, durant els anys ja 2000, jo crec que vaig durar potser uns 4 o 5 anys, però ja no estava, diguem, directament implicada a les colles, no? Perquè també és cert que, bueno, en teoria, el fet és que havies de ser solter per poder participar de les colles de Sant Roc. Aleshores, hi va haver el moment en què hi havia una confrontació, no?, entre dos grans blocs, que en certa manera doncs, potser un era doncs, com més entre cometes conservador i potser doncs, volia seguir amb el rol més tradicional de les noies, a les colles, i potser aquests certs punts d'obertura amb el canvi d'edat o amb el canvi de persones que podien participar, que no fossin d'Arenys, etc. I és cert que doncs, crec que va ser el 2005, hi va aquest moment en què vam fins i tot patir per la festa i semblava que potser no s'anava a fer. I, curiosament, va ser doncs, amb la meva germana, no?, que representàvem una mica els dos blocs contraposats, que justament hi va haver la mediació del Pep Quintana, una de les altres persones distingides del poble, i amb qui vam tenir converses, no?, per poder arribar a un punt d'acord i a una entesa perquè realment es pogués celebrar la festa i perquè es poguessin introduir aquests canvis, no? I potser aquell any realment va ser l'any de la Revolució, molt bèstia en quant a com vam trencar els paràmetres, no? En el sentit doncs, de que va poder participar tothom qui va voler, per tant hi va haver una explosió a nivell de la participació. Jo crec que des d'aleshores molt probablement ja hi va haver moltes més noies que van participar que nois, com era abans, el tema de l'edat i sobretot també el tema que en aquell any de transició qui va voler es va posar els pantalons a nivell de les noies, qui va voler va anar amb faldilles i sobretot totes vam poder portar l'almorratxa, que això va ser impressionant, no? Així que
va ser molt interessant poder arribar a fer aquesta transició, no? I que en certa manera doncs, fóssim tots els que hi participàvem, que hi tinguéssim veu i vots i que aleshores doncs, es pogués reconduir la festa cap al que ha anat sent ara, no? Doncs considero que la festa, en el punt que ha arribat actualment, amb aquest reconeixement a nivell català, no? I amb aquesta particularitat tan nostra de ser una de les dues úniques festes de l'aigua doncs, que hi ha al nostre país, és fantàstic, no? Els passos que s'han anat donant amb el fet doncs, d'haver muntat l'associació i de tenir doncs, tota aquesta organització a nivell del patronat i el fet doncs, d'obrir-se a les noves realitats i a integrar, no? la diversitat social que tenim en aquest moment i que tothom pugui participar, no? Perquè jo considero que potser sí, els que ho vam viure, diguem, doncs això, 80s, 90s i aquesta transició en els anys 2000, crec que es sent, no? I que es veu que és diferent com es realitza. Bueno, hi ha, doncs, suposo, coses que hauran canviat doncs, amb diferents matisos, no? Però és fantàstic que segueixi celebrant, que tingui doncs, la grandària, la talla i la festivitat que representa, no? I espero doncs, que pugui perdurar durant molt de temps amb totes aquestes noves generacions tan implicades en la nostra festa.